Sant Jaume de Llierca començarà les obres d'ampliació del centre cívic aquesta mateixa setmana. Consistirà en la construcció d'un nou edifici de 300 metres quadrats just al costat de l'actual. Després d'un procés més llarg del previst, l'Ajuntament calcula que estarà en ple funcionament a finals del 2023. Sí que tenim bones notícies en aquest sentit, doncs molt positives, perquè ara sí que hem acabat tot aquest procés que ha estat massa llarg, que la veritat és que la política municipal és complexa, perquè surten molts entrebancs, però sí que ara ja podem dir doncs, que en de curs de dues setmanes doncs, ja hi haurà les màquines. Hola, bona tarda, benvinguts a les notícies. Un altre dels projectes que té l'Ajuntament també fa passos endavant és el de la Brutau. El consistori també agilitzarà en breu la compra de la finca per tirar endavant el complex dedicat al benestar de les persones. De seguida hi anem, abans però repassem la resta de l'actualitat d'aquest dimarts. Els apicultors de la Garrotxa se senten desemparats davant la lluita contra la vespa asiàtica. Asseguren que les administracions i els agents forestals no fan cas dels seus requeriments i que s'han acostumat a que siguin els apicultors els que solucionin els problemes. La segona edició del Plan Escadabra supera totes les expectatives i reuneix gairebé 1.100 persones al poble entre dissabte i diumenge. Les Planes d'Hostoles va acollir més d'una quinzena de mags nacionals i internacionals i una desena d'espectacles. L'equip de waterpolo del Club Natació Olot inicia el camí cap a la segona estatal. Els homes de Jan Ivern van començar bé la lliga i és que dissabte ja van guanyar el primer partit en el derbi contra el Banyoles. El club, aquest any sí, vol aconseguir l'ascens. Un dels projectes més esperats per Sant Jaume de Llierca comença a ser una realitat. El consistori començarà les obres d'ampliació del centre cívic aquesta mateixa setmana. Les obres consistiran en la construcció d'un nou edifici de 300 metres quadrats just al costat de l'actual. L'ampliació del centre cívic de Sant Jaume de Llierca comença a ser una realitat. Aquesta és una proposta que l'Ajuntament va anunciar fa 4 anys i que cada vegada es veu més a prop. El centre actual ha quedat petit per fer-hi les activitats que demana el poble. Després que ja s'hagi realitzat l'adjudicació del projecte, si tot va com ha d'anar, la previsió és que aquesta setmana comencin les obres, uns treballs que duraran més o menys un any. Segons el full de ruta de l'equip de govern, la pròxima tardor ja hi hauria d'haver l'edifici construït. Això sí, fins a finals de l'any que ve no estarà disponible. Esperem que en el decurs d'unes dues setmanes doncs, ja es vegin les màquines treballant i fent doncs, el que és la fonamentació i l'estructura d'aquest equipament doncs, tan esperat durant tants anys a Sant Jaume de Llierca perquè, de fet, fa una colla d'anys, uns 3-4 anys, vam anunciar doncs, que ens convenia doncs, fer aquest centre social, ampliar el que era la part de centre cívic per dotar d'un espai major i més important per tot el col·lectiu de la gent gran, però a part de la gent gran doncs, també per les entitats socials, per tota la gent del poble que disposi d'un bon centre social. La construcció de l'edifici adjacent al centre cívic de Sant Jaume anirà acompanyada d'una nova gestió a l'hora de fer funcionar el servei. En aquest sentit, l'alcalde de Sant Jaume ha volgut deixar clar que fins que les obres no estiguin del tot acabades no s'activaran tots els serveis. L'objectiu és que entrin en funcionament a la vegada. Perquè ha de ser un centre doncs, evidentment que doti, doncs, a part de l'espai físic, doncs, de que hi hagi doncs, més activitats doncs, per la gent gran, doncs, que hi hagi un servei d'acompanyament a través de serveis socials propis de l'Ajuntament, doncs, de dinamitzar a través d'una persona que pugui dinamitzar doncs, activitats i tota la gestió doncs, que necessita aquest centre social. No? Això també és un projecte que s'ha de fer. El que no podem esperar és acabar les obres i llavors, escolta'm, com organitzem i com gestionem aquest espai, sinó que ara és el moment doncs, de parlar amb el col·lectiu de la gent gran, amb les entitats municipals i amb tota la gent doncs, que farà ús finalment doncs, aquest espai. A part d'aquest nou espai de 300 metres quadrats que es construirà al costat del centre cívic, també hi ha un projecte nou molt important pel municipi. Es tracta de la recuperació de la Brutau, una antiga fàbrica que convertiran en una àrea d'equipaments destinada al benestar de les persones. I faran un hotel, un restaurant, una piscina coberta i un laboratori creatiu, entre d'altres serveis. La finca, de més de 17.000 metres quadrats de superfície, encara no és de l'Ajuntament, però les relacions amb la propietat van a bon ritme per fer la compra-venda. Jordi Cargola assegura que no és un tràmit fàcil i que l'Ajuntament no pot assumir tota la inversió pel que caldrà el suport de la iniciativa privada.
Nosaltres ens agradaria doncs, aquest any, abans d'acabar l'any, doncs, ser propietaris de la finca i de cara l'any que ve doncs, iniciar doncs, el que ha de ser tot un seguit de del projecte, doncs, la viabilitat econòmica d'aquest gran projecte. Ah. No? Ens hem mogut en aquest aspecte doncs, amb gent doncs, de fora doncs, de la comarca, amb inversors, hem estat doncs, mantenint reunions amb futurs doncs, inversors que ens poguessin doncs, aportar doncs, aquell capital que és tan necessari perquè estem parlant d'un projecte doncs, molt ambiciós, gran, que no podem fer front, evidentment, com a municipi solament, perquè som un municipi petit i no podríem fer front a aquest equipament futur. L'Ajuntament de Sant Jaume de Llierca té previst començar l'any nou amb el projecte de viabilitat de la recuperació de la Brutau sobre la taula. Es tracta d'una iniciativa amb caràcter comarcal i calculen que per ser viable la piscina hauria de tenir 1 miler d'usuaris. El consistori té previst comptar amb el suport dels fons Next Generation. Els apicultors de la Garrotxa se senten desemparats davant la lluita contra la vespa asiàtica. Asseguren que les administracions i els agents forestals no fan cas dels seus requeriments i que s'han acostumat a que siguin els apicultors els que solucionen els problemes. Diuen que la lluita contra la vespa asiàtica els causa prejudicis, sobretot econòmics. Estem a la tardor. Aquest és el moment àlgid de la vespa asiàtica. És quan estan més actives abans del període d'hibernació. Els apicultors continuen fent trampes i sistemes de protecció als ruscs de les seves abelles, ja que ara les vespes estan especialment agressives. Diuen que cada any han de deixar el seguiment de les seves abelles per combatre la vespa asiàtica i que això els resta temps i, sobretot, diners. I és que és una lluita titànica perquè realment ens sentim una mica abandonats, una mica per tothom. No? Al començament doncs, hi va haver un boom, no? Quan van trobar els primers nius, tothom hi estava molt a sobre i semblava que, ostres, que realment ens sentíem molt recolzats, no? I ara últimament, doncs, hòstia, a través dels ajuntaments i de gent rurals i això, doncs, bueno, ens sentim bastant abandonats, no? O sigui, molta gent, o hasta un mateix, truca a la gent rurals i que tens algun nius i diuen que estan desbordats. Pues clar, nosaltres que també tenim molta i molta feina, no? I que ho fem així com un hobby, doncs, ostres, veiem que bueno, tenim que anar allà i esforçar-nos i fer el possible per poder combatre això, mirar de treure aquests nius i mirar d'erradicar-los o no perquè han vingut per quedar-s'hi. O sigui, ja sabem que serà una lluita que la tindrem any rere any, no? Però bueno, el que hauríem de mirar doncs, és que mirar de minvar el màxim que puguem doncs, aquesta població. En Josep Joventeny va participar fa unes setmanes a la retirada d'un niu de vespa asiàtica a Cadernes, tal com veuen a les imatges, on hi havia entre 40 i 60.000 exemplars. A l'espècie li encanten els arbres, les barbacanes i espais curiosos com el pont on van localitzar aquest niu. Després, un cop finalitza la tardor, doncs elles ja van minvant i es van degradant més els nius i es van deteriorant més. És quan surten les futures reines i es van amagar per qualsevol lloc, o es colen sota terra, o sota les barbacanes de les cases, o dins d'algun tronc o així. Fan uns nius, unes boletes molt petites, com si fossin unes boles així de jugar a tenis, vale? I es queden allà així per hivernar. L'apicultor, que es dedica a la recol·lecció de la mel de les seves abelles, ha afegit que últimament les abelles agafen moltes malalties, cosa que els dificulta encara més la seva tasca. O sigui, també hi ha moltes altres malalties que agafen últimament, pobres, però una de les que ens afecta més ara aquests mesos que estem així de tardor, que és quan els nius asiàtics doncs, estan al seu màxim volum, doncs ara ens afecten moltíssim. I tenim de combatre doncs fent trampes, ficant com una espècie de musiliers davant de les caixes, que ens comporta moltes més feines, molt de més gasto, també fent com unes arpes elèctriques, perquè també tenim de gastar-nos de cèntims en plaques solars i tot, perquè tenim els apiaris on tenim les nostres caixes, les tenim a diferents llocs del bosc, no? Que no arriba electricitat, per això que tenim de fer doncs, una instal·lació amb que són plaques solars i tot això. I això, i tot edificant i tot aquest material i tot aquest esforç, doncs, a vegades, doncs, ostres, Déu-n'hi-do encara l'afectació que tenim d'elles mateixes. Les vespes asiàtiques reines poden arribar als 5 centímetres de llarg, són més negres que les habituals, tenen les potes de color taronja i fan més soroll que les altres. Viuen gairebé un any i es reprodueixen amb molta facilitat.
El Plan Escadabra arribava aquest cap de setmana a la segona edició amb més d'una quinzena de mags nacionals i internacionals. Durant els dos dies van passar pel poble al voltant de 1.100 persones. El festival, segons l'organització, va superar totes les expectatives. La segona edició del Plan Escadabra ha superat totes les expectatives aquest cap de setmana. El poble ha reunit durant dos dies intensos més d'una quinzena de mags nacionals i internacionals i una desena d'espectacles. Entre ells va visitar les Planes d'Hostoles Cèlia Muñoz, l'actual guanyadora del Got Talent, i David Baró, considerat un dels millors mentalistes del moment. La veritat és que hem superat les expectatives que teníem previstes, perquè ahir vam emplenar tots els espectacles de carrer, tant el de la biblioteca com el del carrer, aquí l'escenari que hi ha aquí al darrere meu, i la gala de la nit no hi cabia ja ni una agulla. El taller de matemàgia ha estat ple, però quatre vegades més persones de les que esperàvem. L'organització va destacar la bona acollida que ha tingut el certamen i la bona resposta del públic, arribant al voltant de les 1.100 persones en els diferents espectacles del cap de setmana. La veritat és que molt bé, els que repeteixen estan encantadíssims, sorpresos que la qualitat s'ha mantingut i fins i tot s'ha ampliat i ha pujat, i els nous han descobert el festival i ja dient que volen més festival, no? I amb això estem supercontents. Sí, ve gent de tot arreu, ve gent de la nostra comarca, ve gent del mateix poble i dels pobles del costat, però també gent de Barcelona, estrangers també han vingut de fora, francesos, vull dir que déu-n'hi-do. El festival es va tancar amb la gala Solidari Màgia, a càrrec d'algunes de les joves promeses del món de l'il·lusionisme, on els diners recaptats es destinaran a projectes solidaris del Senegal. La tercera edició, per cert, ja s'està començant a cuinar. De moment és el segon any, ja tenim fins i tot molts dels mags que vindran l'any que ve, vull dir que la tercera edició ja està a la cuina, s'està coguent a la cuina, i bé, esperem que la gent l'agafi com un referent i vagi vinguent, perquè hem igualat els festivals més importants del nostre país. I la Bienal, la mostra d'art de la Vall de Bianya, va omplir la Vall d'Art Efímer a la seva novena edició. Enguany s'ha reformulat i s'ha concentrat en una única jornada, tot plegat al Mas Ovelles. Cap de setmana d'art el que es va poder viure a la Vall de Bianya amb una nova edició de la Bienal, la mostra d'art efímer de la Vall. Enguany es concentrava en un sol dia i en un sol espai, al Mas Ovelles. I és que si en altres edicions s'han proposat recorreguts artístics amb intervencions en ermites, la natura o espais postindustrials, aquest any la Bienal es concentrava en un mas del segle XIII i el seu entorn. Els artistes participants en aquesta edició van ser 9, amb propostes ben diferents. Sota el lema «Al final de l'alfabet», la Bienal 2022 arriba al final d'alguna cosa. S'acaba la primera dècada de vida del certamen i això ho denota, per exemple, el relleu en el comissariat. I a Ridaura, dissabte, va tenir lloc una nova edició del Golden River Festival, el festival de blues que homenatja a Toni Gaspar. Enguany, la novetat era un concert de gospel el diumenge. Des del poble valoren positivament la continuïtat que té aquest festival i la vida que porta el poble. El blues va tornar a fer-se sentir a Ridaura un any més amb motiu del Golden River Festival Memorial Toni Gaspar i que enguany arribava a la 8a edició. 4 van ser els concerts de blues que es van poder veure durant el dissabte, més un concert de gospel el diumenge, la novetat. L'edició, la 8a, amb l'organització s'ha decidit convidar solament a grups que fossin de la província de Girona, si hagués blues gironí, i preparant ja, quan acabem demà, començar a pensar en la 9a. Hi hagi activitat, és un luxe en un poble petit, doncs, que no parin d'haver-hi històries, sigui organitzades per l'Ajuntament o per entitats. Són benvingudes i això dona molta vida. Un dels concerts estrella va ser el de Rusty's Blues Band, la banda anfitriona que va omplir la plaça del Gambetto dels cants de blues afroamericans. <fixi>
I parlem ara d'art, i és que el col·lectiu d'artistes Àmbit Sant Lluc d'Olot ha anunciat que convocarà l'any vinent i per primer cop un premi d'art a les modalitats de pintura, escultura i fotografia. Hi haurà un premi i un accèssit per cada modalitat i en total la dotació serà d'aproximadament 4.000 euros. La convocatòria, que compta amb el suport de l'Ajuntament d'Olot, es farà a la primavera i el veredicte i el lliurament tindran lloc per Sant Lluc, a la seu de l'entitat del Firal. L'any que ve, en aquestes dates, organitzarem un concurs, o sigui, seran els premis Àmbit Sant Lluc 2023, que comprendran tres especialitats, que seran pintura, escultura i fotografia, totes tres hi seran convocades, serà d'àmbit català, i aquests premis tindran una dotació important. En aquests moments arriba gairebé als 4.000 euros en total, i creiem que pot ser un incentiu per acostar l'art de tot el territori a les nostres comarques i en aquesta ciutat. Ara fem una pausa per la publicitat. A la tornada als esports parlarem de darts, i és que la Lliga Catalana està ja a punt de començar. Dissabte, Olot va acollir una competició d'exhibició que va servir per anar-se posant a punt. I a la contraportada anirem cap al Ripollès, i és que fins al 20 de novembre Sant Joan de les Abadeses acull una exposició de l'artista olotí Xavier Carbonell. La descobrim en breu. Fins ara. L'equip de waterpolo del Club Natació Olot ja ha posat la primera pedra per començar el camí cap a segona estatal. Els jugadors de Jan Ibert competeixen una temporada més a Primera Catalana, tot i que la intenció és arribar al play-off d'ascens i, a diferència de l'any passat, guanyar-lo. Tornava el waterpolo a la piscina de les Tries mesos després i ho feia amb una clara victòria del Club Natació Olot en el derbi davant el Banyoles per 18-7. L'equip iniciava d'aquesta manera el camí cap a la segona estatal, un objectiu que l'any passat van estar a punt d'assolir, però que finalment se'ls va escapar de la punta dels dits. Sí que tenim pressió, és veritat, crec que ha de ser el nostre objectiu, tornar a estar a dalt, tornar a intentar anar a fer la fase d'ascens i aquesta vegada, aviam si és possible, encarar la situació per poder pujar. És veritat que és molt llarg, hi ha moltes coses, hi ha molts factors que poden passar durant l'any, però jo crec que l'objectiu que ens hem marcat és aquest. La temporada és llarga i per ajudar a aplanar el camí, l'equip s'ha reforçat amb la incorporació de Gerard Reixac, un jugador que l'any passat estava competint amb el Castelló a Primera Nacional i que ja havia estat a les categories inferiors del club, a banda de formar part de la selecció espanyola en diverses ocasions. Evidentment, dins l'aigua són set, més els que hi ha a la banqueta, i al final tots han de ser clau dins en algun moment de la temporada cadascú tindrà el seu punt important, ja sigui dins o fora de l'aigua, però en general sí que és veritat que dins l'aigua ens aporta coses que cap altre jugador crec que ens dona. I amb la seva experiència ens pot ajudar moltíssim. Els jugadors de Jan Ibern s'enfrontaran a equips que coneixen bé de l'any passat a Primera Catalana, tot i que també competiran contra equips nous o fins i tot algun que acaba de pujar de segona. La intenció és fer de la piscina un fortí i, de moment, l'equip ja ha posat la primera pedra del curs amb la primera victòria. L'Olot repetirà com a local dissabte contra el Sant Adrià. La Lliga Catalana de Darts està a punt de començar i dissabte Olot va acollir una competició d'exhibició que va servir per anar-se posant a punt. Va ser un enfrontament Catalunya-França en el marc de la Setmana de l'Esport Català, on hi van ser presents molts jugadors i jugadores del Club Darts Olot, que per cert van dominar la prova. En el marc de la Setmana de l'Esport Català, Olot va acollir diverses competicions esportives amb les seleccions catalanes com a protagonistes. L'hoquei patins català va brillar amb la Golden Cat, però els darts catalans també ho van fer amb la trobada que van fer la Garrotxa amb jugadors i jugadores de França. Catalunya es va imposar en homes i en dones en una competició d'exhibició que va servir per anar preparant l'inici de la Lliga i per estrenyar una mica més la relació entre catalans i francesos, i és que d'aquí uns mesos Catalunya anirà a França a fer una competició similar. La Lliga Catalana de Darts començarà el 5 de novembre i el Club Darts Olot es marca com a objectiu millorar el sisè lloc de la temporada passada i amb l'objectiu que els jugadors afinin més la punteria per combatre el hàndicap de tirar menys en competició.
tots els esportistes que arriben a jugar al club de darts Olot venen tots de jugar a dart de plàstic i que jugues 10 partides cada setmana, bueno, mínim 6 en jugues. Llavors, clar, de passar a jugar 6 partides a jugar només 2, doncs costa que la gent entri. Realment es juga poc. Hi ha altres països de la World Dart que tenen diferents, com el que van fer dissabte, tots contra tots, com a mínim jugues 4 partides, que fa que almenys si t'has de desplaçar a Reus, no vagis per jugar una partida. Que vagis per jugar 4. Pena, no? Correcte. Doncs això se n'ha estat parlant, però al final, de moment, suposo que aquests canvis ja seran per la Lliga del 2023-2024. El Club d'Arts Olot ha classificat finalment a 2 integrants del Club pel World Master del 8 al 12 de desembre a Holanda. Són Mari Gómez i Calgary Mind. Olot Meets us ofereix la contraportada. Anem ara cap al Ripollès, perquè Sant Joan de les Abadeses acull l'exposició La llum vellutada de Xavier Carbonell, on s'hi poden trobar pintures, però també escultura i ceràmica de l'artista olotí que va morir fa 7 anys. L'exposició es pot visitar al Palau de l'Abadia fins al 20 de novembre. Sant Joan de les Abadeses acull l'exposició La llum vellutada de Xavier Carbonell. Parlar de l'artista olotí és parlar d'un creador de llarga i fecundada carrera de creació. Ara, les seves obres es poden visitar fins al 20 de novembre al Palau de l'Abadia. Fins a la seva mort, l'agost de 2015, Carbonell va portar el seu art per tot el món. De fet, és considerat com l'artista més internacional d'Olot. Aquesta exposició és una exposició a memòria i homenatge a en Xavier Carbonell, un pintor olotí. Va morir ara l'agost per fer 7 anys. I hi podem trobar doncs, 3 temes que per ells eren icònics. Un és l'espai urbà de Nova York, l'altre, l'eterna femenina a través de la figura de la dona, i després, amb quadres de més petit format, els paisatges d'arbredes, de llocs nevats, és això, aquesta visió molt personal de l'entorn i de la realitat que ell recrea a través d'una llum molt vellutada, molt treballada. Una exposició que ha permès als més propers de Carbonell reviure els seus moments de creació. I és una exposició que em fa molta il·lusió, perquè en Xavier fa 7 anys que es va morir i Olot no li han fet mai de la vida res. I llavors també és una oportunitat que jo he vist obres, que les tenim estivades, que les hem guardat i que jo les vaig viure quan les pintava, quan les feia, i llavors he pogut tornar a reviure una mica i veure-les exposades altra vegada. Crec que ell en aquest moment deu estar molt content que s'hagi fet. Tot i que també va practicar disciplines com ara l'escultura o la ceràmica, la seva creació artística més destacada fou la pintura. Ara l'exposició de Carbonell es podrà veure al segon pis del Palau de l'Abadia i estarà obert al públic de dilluns a dissabte de 10 a 2 i de 4 a 7 i els diumenges de 10 a 2. Olot Meets us ha ofert la contraportada. I en el temps, un temps força brut i amb calitja el que ens espera. No ha de ploure, però sí el cert que el sol serà tèrbol molts moments. Temperatura suau, més del que és habitual. El dimecres poc variaran les coses i és que el sol encara estarà entaranyinat i sense pluja. El vent als cims de la transversal anirà xiulant cada cop més fort. De seguida ampliem tota aquesta previsió a l'espai del temps. Abans, però, fem un repàs del més destacat del dia. Sant Jaume de Llierca comença les obres d'ampliació del centre cívic. La construcció consisteix en un nou edifici que, segons càlculs del consistori, estarà en ple funcionament a finals del 2023. L'Ajuntament també agilitzarà la compra de la finca de la Brutau per tirar endavant el complex dedicat al benestar de les persones. Els apicultors de la Garrotxa se senten desemparats davant la lluita contra la vespa asiàtica. Asseguren que les administracions i els agents forestals no fan cas dels seus requeriments i que s'han acostumat a que siguin els apicultors els que solucionin els problemes.
La segona edició del Planescadabra supera totes les expectatives i reuneix gairebé 1.100 persones al poble entre dissabte i diumenge. Les Planes d'Hostoles va acollir més d'una quinzena de mags nacionals i internacionals i una desena d'espectacles. L'equip de waterpolo del Club Natació Olot inicia el camí cap a la segona estatal. Els homes de Jan Ivern van començar bé la lliga i és que dissabte ja van guanyar el primer partit en el derbi contra el Banyoles. El club, aquest any sí, vol aconseguir l'ascens. Doncs fins aquí l'informatiu d'avui. Recordin que poden consultar tota l'actualitat de la comarca a través del portal web garrotxadigital.cat, recuperar totes aquestes notícies al servei a la carta d'Olot Televisió i l'última hora a les nostres xarxes socials. Nosaltres tornem al vespre. Que vagi bé, bona tarda. A Manxa Bricolatge i Llar t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància. Cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant, tallem fusta a mida i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat. Necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles. Et destaquem... Hola, què tal? Bon dimarts. Un temps molt suau per les dates i, de fet, encara ha de continuar així una colla de dies perquè estarem immersos en situacions de vents de garbí més aviat. Per tant, suaus en quant a temperatura i amb molt poca pluja en el cas de la Garrotxa. De fet, les últimes hores amb cel gairebé seré del tot, almenys així ho copsava en Ramon Calvet des de la banda de Talaixà, tot just mirant cap a l'Alta Garrotxa, cap al Bassegoda. Un cel força destapat que aquesta tarda tindrà alguns núvols baixos poc importants. Estarem parlant bàsicament d'un ambient tèrbol, ambient brut, francament, però no seran núvols que siguin gaire destacables. Per tant, de pluja no n'esperem i també hi haurà molts moments de clarianes. Temperatura molt suau. El dimecres es començarà a reforçar el vent de garbí o de ponent, a cotes elevades, sobretot a tocar del Puig de Calm, amb una mica de barra de ponent al llarg del dia, i també despertarem una altra vegada amb molts núvols baixos i mala visibilitat, alguna boira fins i tot, especialment cap a la Baixa Garrotxa, núvols que s'acabaran desfent. Després quedarà un dimecres de cel tèrbol, una mica entelat, però de pluges no n'hi haurà. I ja diem, amb una temperatura que encara serà molt suau. Per exemple, estarem parlant d'una màxima de 24 graus a Olot, 25 a Besalú, 23 cap a la Vall d'en Bas, i un matí que no serà especialment fred. De fet, a cotes elevades el vent farà que la temperatura no baixi tant com a les valls. Per exemple, a Sant Joan les Fonts, 12 graus de mínima, la mateixa temperatura d'Olot, 14 a Santa Pau, una temperatura també de 14 graus a les Planes d'Hostoles. A la resta de la demarcació, un dimecres que començarà amb núvols baixos, amb boira, fins i tot arran de mar, però tot això es desfarà, i de cares a la tarda núvols una mica més gruixuts a tocar del Pirineu. A tot arreu continua l'ambient càlid i el vent, que es reforçarà sobretot a l'Alt Pirineu i a la serralada transversal. I aquest vent continuarà xiulant entre Ponent i Garbí ja el dijous i el divendres, sobretot el dijous. Un cel, per altra banda, que anirà portant cada cop més núvols, però molt poca pluja. Bàsicament seran núvols produïts pel Garbí, una mica més gruixuts a tocar de la serralada transversal. Per tant, vent, temperatura molt suau, però poca pluja els propers dies. I tot i aquesta temperatura tan suau, o càlida, de fet, per les dates, la tardor es va obrint pas. Per exemple, aquests colors ja de canvi en els arbres que ha pogut copsar Antoni Lora des de la Cerdanya. També a casa nostra els arbres ja comencen a tenir un aspecte una mica més groguenc als caducifolis. A Manxa Bricolatge i Llar t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància. Cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant, tallem fusta a mida i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat. Necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles. Et destaquem...